La pintura al fresc és una tècnica que s'utilitzava especialment durant l'època del Renaixement, però amb el pas dels anys ha anat caient en desús com a tècnica pictòrica. L'artista gabanenc Francisco Valderrama fa anys que es va proposar rellançar-la. Amb aquest objectiu i el de donar a conèixer aquesta tècnica en tots els àmbits, neix Proyecto Fresco, una fundació que es va presentar aquest dimecres davant de possibles mecenes i patrocinadors. Proyecto Fresco és una iniciativa impulsada per l'artista gabanenc Francisco Valderrama i un grup de gent que té com a principal objectiu demostrar que la pintura al fresc pot tornar a convertir-se en una tècnica artística compatible amb l'estil modern i suports innovadors. Aquest projecte s'ha presentat davant de possibles mecenes i patrocinadors que puguin acabar de fer realitat l'objectiu que la pintura al fresc torni a ser una tècnica utilitzada per molts artistes i coneguda pel gruix de la societat. Proyecto Fresco es un ideal en el que lo que tratamos es de que la cal como elemento aglutinante de la pintura vuelva a sus raíces. Que digamos que la pintura al fresco vuelva a renacer y se ponga de moda, simplemente, tan sencillo como eso. Y tan sencillo y complicado, porque lo que buscamos es que la enseñanza del fresco esté en las escuelas, esté en las universidades. El projecte abraça diverses actuacions en camps diferents, exposicions artístiques que serveixin per donar a conèixer al públic general la història, la tècnica i l'actualitat del fresc, però alhora desenvolupant exposicions i activitats didàctiques per als més menuts, incloent tallers, obres de teatre i fins i tot contes. Para que eso pueda ser reconducido a su vez a los niños, a los pequeños, le hemos puesto sus ratoncitos que tienen en el estudio, pero que son muy vivos y empiezan a ver que, oye, aquello es muy interesante. Y como hay un ratón muy listo, pues ha querido también aprender. Y va a ser la manera de que pueda entrar para los más pequeñitos. El projecte inclou fins i tot una exposició àptica, en la que les persones invidents podran tocar els frescos, ja que aquesta tècnica ho permet. En aquest projecte col·laboren el Museu de la Cal de Morón de la Frontera, l'únic de l'Estat dedicat a l'elaboració d'aquest material, i els únics calciners de l'Estat que a dia d'avui encara obtenen calç de forma tradicional. Una calç de gran qualitat, ideal per utilitzar en l'elaboració dels frescos. Una actividad que, como es la cal, que está totalmente casi desaparecida y que surja un proyecto en el que además sea necesaria la cal y además la nuestra, que es la cal artesanal, con todas las propiedades que tiene, para nosotros es súper interesante. Es el único museo que existe en España y además es el único lugar donde se sigue fabricando cal de forma artesanal. El Proyecto Fresco ja ha despertat interès més enllà de les nostres fronteres, i és que es tracta d'una iniciativa única que té la voluntat de recuperar de forma extensiva unes tècniques mil·lenàries que havien anat caient en l'oblit.